trobem al Principat d'Astúries, concretament al poble de Reboqueira, un lloc preciós i idíl·lic, on hem vingut a ensenyar-vos una de les rutes més interessants i més boniques d'aquesta zona, la ruta de Mont. Una ruta que consta de 12 quilòmetres i de dificultat mitja alta, però que val molt i molt la pena de fer-la. Bé, mentre ens activem fent esport, una de les coses que també hem de fer, perquè són molt interessants i riques en si mateixes, és contemplar els entorns. Si us hi fixeu, aquesta zona és realment exuberant en la seva natura. El clima cantàbric li dona un toc sumament especial, molt bonic. Ara estàvem parlant i comentàvem que per nosaltres això és l'Irlanda espanyola. Estem molt a prop de Galícia, ben bé a tocar, i realment el clima atlàntic aquí es nota i moltíssim. La pluja ens està acompanyant tota l'estona, tot i que és agradable. Bé, pels que decidiu venir aquí a fer trekking o esport activar-vos, recordeu sabates impermeables, capelines, anoraks i roba d'abric. El que us volia explicar i ensenyar és, fixeu-vos en aquesta raureda, un espai increïblement bonic que ens està acompanyant des de la nostra sortida del poble, i amb uns arbres realment antiquíssims. Molt interessant, no us la perdeu. La parada obligatòria és aquest lloc. Ens trobem al Palau de Mont, un palau que data del segle XVI i que és la típica arquitectura de la zona d'Astúries i Galícia. És un palau amb moltes llegendes de princeses, de serps carcelleres, però val molt la pena aturar-se un moment i visitar els entorns, tot i que no s'hi pot entrar perquè és privat, realment bonic de veure. Fixeu-vos amb els escuts que trobem sobre la porta. I amb un senyorial que és el palau. Ja ho veieu, aquest temps típic d'Astúries ens està acompanyant tota l'estona. Tot i això, no desmereix gens aquesta ruta tan bonica. Ara estem a Ventosa, que és l'última part de la nostra etapa. I el que cal destacar és l'església de Sant Antonio, que és molt interessant i bonica de veure, i també l'alberg, que està construït a l'antiga escola del poble. Tot seguit ho veiem.